Jo no m'he preparat res perquè crec que no se m'adona de res, que no tinc prou habilitats com per ensenyar-vos, perquè tots vosaltres ja sou una habilitat, però jo sou molt especials. I he estat pensant que si tothom té una habilitat d'ensenyar aquí, pues, jo no sé si és única, que no tinc res d'ensenyar. Així que he estat pensant i m'he donat compte de que no fa falta tenir una habilitat ni tenir res, perquè tinguent els amics que tinc jo, pues, ja tinc coses perquè estar contenta i que tots aquests anys que hem viscut junts han estat molt bons i que ara anímicament estic un poc, pues, no sé, trista, diguem, i m'agradaria que totes les persones que creguin que sóc una persona o que sóc amiga seva que vinguessin aquí i feien una abraç per tu. Que he fet des de quan era petita fins ara, que ensenyo.